I per part de l'Ajuntament, eh, voldria primer agrair la, la disposició que ha tingut sempre Marta Tirado eh, en Villafamés. I el, el concert que farem així serà pues, en memòria de Manuel Babiloni, després dels 17 anys que estàs a si, Villafamés fent el curs, on el nom de Villafamés s'ha estès per tot el món gràcies a ell. I això és el motiu pel qual eh, farem nosaltres homenatges aquest dissabte. Manuel Babiloni es eh, pot inscriure al costat de, dels grans músics de guitarra que hem tingut així a casa nostra, com són el cas de, de Francesc Tàrrega o de Daniel Fortea, un de Vilarreal i l'altre de Menlloc, que van també fer que la guitarra fora internacional i Manuel Babiloni ha continuat en aquesta línia i l'ha feta més encara més internacional i més coneguda, no únicament la música de guitarra, sinó també fins i tot la, la nostra terra que ha anat per tot el món. Babiloni, per la seva trajectòria artística, podem dir que és un valencià i un castellonenc universal i això és important i el de universal ho diem no sols perquè la música és un llenguatge universal, com tots sabem, sinó perquè a través de la música, eh, amb el seu instrument, amb la guitarra s'ha expressat per, per per tot el món, eh, per arreu de tot el món, durant tota la vida i per i per tot el món. I això també eh ha fet, eh, que els nostres compositors, eh, els autors eh valencians i espanyols eh també han sigut més universals i més coneguts, no? Eh, per això hem preparat aquest concert i aquest concert que donaran els, els, els seus deixebles, tres dels seus deixebles, eh, dels quals ja després ara parlarem, no? De, i aquest concert que se farà el dissabte 28 a les 8 i mitja de la vespre. El lloc on se fa és l'Església de l'Associació, és un conjunt arquitectònic, per també és una, dins de l'oferta del concert també és important, perquè d'alguna manera Manuel Babiloni va triar també Vilafamés perquè a ell li agradava, eh? per tant, anem a un marc que és l'església de l'Assumpció, un marc arquitectònic meravellós, eh, eh, on el mestre Babiloni va actuar també eh, en el seu moment. Es tracta d'una església del segle XVI eh, i que compta un, un retaule del, del segle XVII, pintures d'Oliet, etc. És un monument que també val la pena eh, visitar. És a dir, que tindrem un concert de guitarra en un marc artístic eh, important, on dialogaran Eh, les obres de eh, la música amb les obres també de l'arquitectura, la pintura i l'escultura. Un entorn esplèndid per acollir el concert de guitarra en homenatge a Babiloni. Volia expressar el nostre agraïment per de la família de Manuel Babiloni a l'Ajuntament de Vilafamés no tan sols per aquest concert d'homenatge del dissabte que ve, sinó perquè des de la primera edició del curs eh, la corporació ha estat sempre al nostre costat i desgraciadament en guany pues eh tenim que fer aquest tipus d'actes no, per, per per lo que ha passat. Manolo va triar Vilafamés perquè va ser un dels primers pobles on ell com a guitarrista professional va actuar, ja quan eh, en els jornals culturals que organitzava la Diputació allà per l'any 80, 81. Després ha tocat més vegades, dins de la seva carrera professional, i veient l'entorn eh, artístic meravellós que suposa Vilafamés, fer un curs de guitarra sí en estiu, era, eh, la veritat, un, una idea fabulosa que se va poder fer realitat. Al llarg d'aquests set, set anys, com heu dit, han visitat Vilafamés eh, músics, guitarristes de tot el món. Gairebé de tot el món. Han vingut d'Islàndia, han vingut de Portugal, han vingut d'Itàlia, han vingut d'Alemanya pressupost de tota Espanya i la província de Castelló, i especialment de Japó. De Japó han sigut molts els alumnes de Babiloni que han visitat Vilafamés en estiu per estudiar la guitarra amb ell, per captar l'essència de la guitarra que ell sabia transmetre. Per tant, el concert del, del dissabte que ve, del dia 28, la veritat és que serà un dia molt especial per a tots nosaltres. Per lo que vol dir, per l'homenatge que l'Ajuntament li fa al mestre i també perquè la faceta de mestre se, se vorà veurà reflectida en el fet de que el concert l'integren tres dels seus eh, més importants deixebles. Francisco Nom de Déu, de Castelló, Óscar Ebro, de Vila Real i Takayuki Azuma, de Yokohama, Japó. Jo vull expressar el meu agraïment més profund eh, tant per a Òscar com per a Taka, que han viatjat des de l'estranger, ex-profes, Òscar ve d'Alemanya i Taka ve de Japó, eh, és per a compartir amb nosaltres aquest moment tan, tan especial i tan emotiu, sens dubte, que serà el proper eh, dissabte. El programa que podran eh, escoltar el, el proper dissabte eh, és un programa especial, és un programa que els, els alumnes sabem escollit entre peces que, que havíem treballat moltíssim en el mestre. Per tant, eh, ha sigut un procés molt emocionant el, tot, eh, tots els dies estudiant per a, per a preparar eh, aquest concert. Eh, havíem tingut pues, eh, molts records, eh, no ha hagut eh, un segon en què no hi hem tingut eh, una suggerència que ens hagi vingut al cap de com apropar a, a l'art veritable d'aquestes peces. I, I bé, com sé, el concert del dissabte serà una cosa molt especial també per a, per a nosaltres, perquè també ens sentim molt vinculats a, al poble de Vilafamès. Han sigut molts anys, molts anys eh, de cursos així en el mestre, de, De Retrobamén en, en Amix y, y ve, es, esperen poder donar otro para el día del, del concierto. Empecé a aprender con él eh, en 95, el año que vine a España, a aprendí la guitarra. Y, y claro, a partir de ahí, casi 20 años con él, aprendiendo la guitarra y todas las cosas que me ha enseñado. Y me ha indicado, me ha sugerido, pues, eh, pues está en mi, dentro de mí. La, cada vez que toco, pues, me recuerdo mucho de sus clases. Y después de su desaparición, pues, ya quería manifestar agradecimiento de todo eso. Y ocasión de Villafamés, pues, ya los tres primeros que vine, a estudiar con él aquí, fue 99 hasta 2001, pues ya tengo muchos recuerdos, buenos recuerdos, y quería manifestar eh, tocando.